Ja també afecta la qualitat dels rius. Segons l'última anàlisi de l'aigua de la demarcació hidrogràfica del Xúquer, l'aigua que corre enguany pels rius d'esta conca és de menys qualitat i té molta presència de fem urbà. L'estudi s'ha presentat avui a la vora del riu Túria. Més de 200 voluntaris com Isabel arrepleguen 2 vegades a l'any al llarg de la conca del Xúquer mostres de flora i fauna. El seu treball serveix per als estudis que any rere any realitza la Fundació Limne. L'objectiu, conèixer la qualitat de l'aigua i l'estat de la vegetació que l'envolta. I enguany els resultats no són bons. S'ha detectat certa disminució en quant a la qualitat respecte a l'any passat i, per altra banda, també s'ha detectat que els rius tenen una gran quantitat de deixalles, és per la qual cosa que nosaltres hem dissenyat una campanya de recollida de deixalles. El treball dels voluntaris és fonamental per a la Fundació i avui hem conegut com treballen. El que fem és arreplegar mostres i després sobre unes tires o alguna cosa que ens diu la qualitat de l'aigua i mirem també la flora i la fauna que n'hi ha a riu. La ribera és molt important i després també els macroinvertebrats que trobem. Este macroinvertebrat és una larva de libèl·lula que viu només a aigües de bona qualitat. Quan els voluntaris la troben ja saben que aquesta aigua és bona. Enguany, moltes d'aquestes larves no han aparegut als rius analitzats. A més, han detectat espècies invasores com aquestes canyes, creixen a la vora dels rius i són les responsables dels desbordaments en casos de pluja intensa.